1967-68, la meva mare fou nomenada mestra de l'Escola Unitària d'Ou. 13 cases i 10 nens. Així comença la meva història, la meva relació amb vosaltres, la d'un bailet de 2 anys escassos que comparteix la infància entre la vila, Sort, on residís, i el poble, Ol, on acompanya cada dia la seva mare. Les cases no tenen només un nom, Besant, Aleix, Lletriu, Cucat, Moriri, Orteu, Nona, Xaus, Sabrià, Sibília, Forn, Masové, Agustí. Conservo vius en la meva memòria les fesomies, els gests, les veus i sobretot les olors. Flaires d'alfàbrega, de tomatera, de pomes i de rebost ben proveït.
Sí, és ben cert que la pàtria de l'individu és la seva infància. Records del ressol de la tarda que il·lumina les pedres amb tons d'or i de rovell, de culleretes nedant entre l'aigua morta al com, del toc de les hores al rellotge del campanar, de toponímia ancestral, rotunda, la Subissera, Salosi, les Colomines, Serrafiró, les feixes del Ban, Camposomo, de converses pausades al pedrís de la plaça. Les lleis de l'economia, sempre inexorables, van portar als anys 60 i 70 una crisi profunda al Pirineu, amb patologies de nom conegut per tots, l'esfondrament de la indústria lletera i de l'aprofitament forestal, la pèrdua de valors i de l'autoestima, la despoblació i, sobretot, l'envelliment físic i espiritual. Passat aquest tràngol, quan amb l'esforç de tots plegats, l'administració i privats, natius i nouvinguts, hem anat redreçant tot allò malmès i encarant el futur cap a noves activitats, hem sentit també la necessitat de tornar-nos xics, de rejuvenir-nos. Per això, a OLP, l'Associació de Veïns, amb les incansables Josep de Cucat i Concepció de Civil i al capdavant, s'han empescat aquesta festa del setge, que avui arriba a la quarta edició, amb nou guió i direcció i noves incorporacions. I perquè sí, és ben cert que l'home viu també dels seus records. Gràcies. Que el tema d'enguany, la representació del setge d'Ol, escrita per Jean-Louis Roqueplan, es basa en la vida quotidiana dels pallaresos del segle XV. Els protagonistes de l'obra són gent del poble, homes i dones i canalla, que miren de sobreviure als desastres de la guerra. El conflicte armat entre el seu últim senyor feudal, un dels últims senyors de la guerra, que diríem avui, i un senyor foraster imposat des d'un altre lloc. Bé, ja no us entretinc més. Espero que el joc escènic del director i el mestratge dels actors us faci oblidar les picades de mosquit i d'altres impertinències de la intempèrie i us transporti per una estona les glòries i misèries dels pallaresos de 500 anys enrere. Bona vetllada a tothom i bona festa major. Veus aquí? El vostre meu avi. Com m'hagués agradat passejar-me amb ell avui. M'hauria explicat les muntanyes, els prats, la vida d'abans i la història del Pallars. Hauríem caminat, agafats de la mà, a poc, al ritme de la seva edat. La seva veu, barrejant-se amb la remor del vent a les branques. Música d'un altre temps, per la meva orella de ciutadana. Homes indefensos, vells i dones embarassades van caure al seu terror, afusellats per les seves bales. Per què calia? Per què tanta venjança? Està mort el meu pare, era un nen petit. I no tan sols es va quedar orfe de pare, sinó també de memòria. Els soldats, envenant els ulls del meu avi, és com si haguessin tancat els del meu pare en un món dels records. Don Josep, sou vatres? Us heu fet por? No en sou, que he estat a punt de cagar amb pèl damunt per tots els vostres collons. I mos pensàvem que eren aquests maleïts soldats del comte de Cardona? Corren per tot el Pallars. Saquejant, violant. Cremant les cases. I matant sense pietat a tots els que es resistissin. Tu, antiga, ells no mataran. Tots més que resistents. Dius-ho això, l'antiga, perquè no sé més el que estàs parlant, oi? I tant, que al contrari, té un gran impacte sobre els soldats de Cardona. Maten fins i tot a la canalla, pobres innocents! Déu meu, morirem tots! Calma! Elisabet! Filla meva, n'hem matat i ferit alguns. Les altres van fuir corrents,
amb les seues mules i d'an de por. Tornaven del monestir de Gerri, carregades d'aliments i de sal. I hem aprofitat l'oportunitat per a proveir-nos de franc a costa del rei Ferran. Fugitius com d'altres! Tot això ja els farà cap mal de patxa. Ja no patirà ni gestió. Xxxt! Elisabet, segur que aquest no era del Pallars, ni de la Seu d'Urgent, ni d'Andorra! E inevitable, Joan, venen de tot arreu. Venen com a mosques per robar-nos la nostra terra. I solament venen amb cent de botins de violacions i borratxos de sang. Només mos queda servir Ferran i prou. Sí, pot ser, però ells van darrere nostre sense descans i nosaltres que fem feina. Fugint, corrent desesperadament. La seva espasa... Oh! També. La seva escut... Vols dir tot? I la seva armadura. Animal. Oh. Tot. I què farem? Va! No siguis fat, Lopi. Només que es rovellaràs per dins i pixaràs per bé. Oh. De la repetició de sort. Sí. Ja fa dies que no mengem. I tant. I la teca se mos està acabant. Em fotia molt ple de vianda com la que t'has fet tu, mare. Per sort, nosaltres vam poder fugir, que ells, en canvi, estan sota l'autoritat del rei Ferran. Covards! Es van rendir sense lluitar, sense oferir resistència! Joan, calma't! Què ens va passar després de la presa d'Ol? Els carnussos de soldats realistes, ja saps que per escarmentar-nos, van matar quatre dels nostres. Tots aquells morts, tots aquells ferits. Si n'hi havia prou per espantar-los. Com un eixam de mosquit. Tot ets en feina, mentre rondinem. Què fareu que anirem? Què fareu que anirem? Si la persona que vol la canut no els manda en acte de feina, formen una mena de tema. I les canen! M'hauria estimat més morir rere les muralles. Tots els meus problemes s'haurien acabat. Antiga, no pots parlar així. Ni els teus fills, necessita la seva mare. Tota aquesta canada que hem salvat són el futur del Pallars. Esclar que no. Va! Nosaltres ens vam portar amb aquest món. I som nosaltres que ens hem d'espavilar perquè el dia de demà estiguin homes i dones de profit. Va! Ànims! Una bona menjada, una bona dormida i demà serà un altre dia i tornarem al camí d'alt. L'exèrcit a puixar la vigilància. Creuarem el riu de Sall. Després, pujarem pels boscos de Rores. Abans de que surti el sol, travessarem una noguera pallaresa pel pont de Guiari. Heu d'anar en compte, eh? Estarem en terres d'aquest traïdor vescomte de Castellbó, soci del nostre enemic Cardona. Després, a poc, pujarem fins al bosc de l'Uni. Jo no puc mirar-ho i quedant de braços plegats. Ai, potser sí que teniu raó, i més en veient com es comporten els nostres enemics. No som res per ells. Quants de naltres han mort? Em moriria de pena i remordiment. Jo també aniré amb altres. Mort el tirà! Mort el tirà! Mort el tirà! Què voleu que mos agafen? Crideu tant que si els deu sentir a Barcelona... Les homes del rei. Trobaran a faltar el seu menjar. Ells seguiran a novembre 8. No pas els que hem matat. Aquestos ja no tindran mai més gana. Homes, dones i canalla d'or. En temps feliços, un cop la collita ja l'hem feta. Cada nit, després de la feina, mos retrobàvem. Alegres i despreocupats. Joiosos per la tasca feta i confiats en el nostre futur. Radiant. Homes, dones i canalla d'or. Soldats!
sota les ordres dels seus capitans. Vingut de lluny, de països estranys, però també de muntanyes properes. Traïdor sense fe, traïdor sense llei. Que reclama el goti al rei. Les seues mans t'acaeix per sempre amb la nostra sang indeleble. Homes, dones i canalla d'or. Però la nostra resistència els va sorprendre. Els seus atacs van redoblar la violència. Com uns simples artesans, comerciants, camperols, les seues dones i els seus fills. Podrien atrevir-se a rebel·lar-se? Negar-se a sotmetre's a ells. Homes, dones i canalla d'or. Després de nou llargues jornades. Ben sols, sense rebre ajuda. Se diré per fi a l'enemic. Va ser espietat, saquellant, violant, cremant a cadet. Homes, dones i canalla d'or. I per dar-nos escarment, quatre dels nostres van penjar. Al pont de sort, mos van deixar. Un presugubre i macabre! Els nostres ulls, insuportable. Perquè tothom, al pallar, sàpiga la seva cruel determinació. Homes, dones i canalla d'or. Perquè davant la bandera catalana mos poséssim de genolls i reconeguéssim a Ferran com a rei sobirà, com el nostre únic senyor. Homes, dones i canalla d'or. Arriben! Gossos! Espècie que estan de cacera. Fa tres dies que mos acacen sense descans. Té el rastre. La canalla té gana. Tots estem molt cansats. Aquest cos és rabiat. No m'ho sé encara més. Dolça. Dolça! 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 Està bé el que has fet. Per encerclar-nos millor i atrapar-nos. Jo ja no podia seguir. No em quedava res. Així, que abans que m'atrapessin, vaig amagar-me un pic gruixut, pensant que no em trobarien. De sobte, era allí, davant meu, amb les ulls brillants de desig. Jo estava petrificada. Llavors, quan començava a descordar-se el cinturó, he tret el meu ganivet i li he clavat el cor, com si fos un cordet. Ha caigut els meus peus amb els ulls plens de sorpresa. Buah! Si ho hagués sabut mai, ja que es va matar bé. Lo conec! Lo conec! Si el teu cosí ho dalt, jo, de jove, havia treballat amb ell fent de llenyataire d'Andorra. I pensar que aquest malparit criava les tropes dels Cardona a ser de ganes de la nostra sang. Reuniu a tothom. El recent de Dolça, l'anyeu passant. Ens trobarem amb aquella plata que hi ha sobre el box de Gorbi. Nosaltres anirem per Escaló i Espot. Aneu a poc, a Plairet, que no us peguin, que no us sentin, no feu soroll. Ens trobarem després amb aquella plata que hi ha a l'altre costat de la muntanya, amb aquella clariana. Encara un nen. Té un jove pastor suau com els seus cosins. Ha rebut l'impacte d'una ballesta que li ha passat rosant les natges. Ha tingut sort. Una mica més i l'hauria rebut a mitja esquena. L'Hermesenda l'està curant. Ha de passar una bona colla de dia abans que no curant per al cul. Pobret. Pobret! Ei, ganines, que esteu rient, que meu lloques! Està ben dit, Lujón. Hem pres una mostresa al llibre d'una de les mulles i podem fer pólvora un cop per a l'altra València. Uglós ja estarà content. Gràcies al nostre botí, podrà fer tornar les seves armes i assar les bales com en un joc de bitlles. Més de quatre moriran, perquè amb l'ajuda de Joan de Narbona, Jaume de Lomanya, vescomte de Cominges i sobretot del rei de França, Carles VIII, les tropes de Ferran II ho tindran dur. Servim i patim les nostres destins. I el nostre està lligat al seu, per bé o per mal. I sovint és per mal. Vine, filla meva, el meu tresor. Tratem de seguir amb vida. És veros que creme, les pòlits us aquellen tot. No és el nostre la casa en peu. Cada vegada està més rancosa. Igual que si fossin dos. Cruï les seues dents. I per damunt de la seva gola, veient versar la sang. No s'aturaran mai. Estic tan cansada. Quants dels nostres hauran de morir?
alimentats, que els arbres dels nostres boscos hauran d'enfonsar les seues arrels en els nostres cossos en putrefacció. I fer que els teus ulls puguin veure la misèria que renya amb aquests racons dels Pirineus. No tenim cap valor per tu, som un poble oblidat, no tenim la suficient grandesa perquè tu no tingues en consideració les nostres penes i el nostre sofriment. Estem a les teves mans, fas en altres unes joguines i un joc macabre que no entenen res. La teva llum divina mai s'ha dignat a il·luminar el nostre cruel destí. Fes sucumbir el nostre poble fins fer-lo transparent, inexistent. Cal ser borrats de la capa de la terra, lo Pallars, tenim plus, perdre el record del seu nom. És que això no hi ha ningú... Silenci, ningú... Elisabet! Blasfemes! Seguim presoners de les nostres temors, impotent davant de la injustícia d'aquesta guerra. Fins i tot les nostres germans ataquen les nostres pobles segurs del seu dret, però segurs del botí que poden emportar. Sí. Què passa? Tenim fred! Tenim gana! Corri, malament! Mos tornem tot al bosc, entre Sàvio i Nadre. Bona serat. Separem-nos. Però avui nosaltres som la presa. I com t'hem descuit? Les traïdors convertits en presa. Això ja m'agrada, tio. Això ja m'agrada. Els farem passar tots a poc a poc. Amb suavitat. Els farem tornar bojos, primer. Després, amb suat, amb ciència. Els farem passar per la pedra. Va, provoquem-los per treure'ls fora de la canalla de les dades. Malgrat l'horror que mos envolta, malgrat tots aquests morts, res impedís als sentiments de néixer, els provoque i els precipite, com si la mort cridés la vida, cridés l'amor. Antiga, si estàs d'acord, quan tot això hagi acabat, quan la guerra s'hagi acabat, tornarem a or. Sí, Pere, sí, tornarem a or, tornarem a construir el que mos han destruït. Tot aquest horror, perquè mataste tu i et parli, falta de temps. Que et volia dir que... Que m'estimaves? Jo també t'estimo, Pere. No pensem en demà. Disfrutem d'aquest dia que s'acaba, d'aquest instant de tranquil·litat. Sí, mai. Perquè no sabem quant de temps podrem estimar-nos en aquesta tempesta de foc i de sang. Això mateix. Marxeu a potxonar-vos ara que encara això ho tens. Inscriviu una llum d'esperança en aquesta nit de terror quan l'enemic et salta les muralles. Que el vostre mort sobrevisqui i obrisqui un camí cap al futur. Construïm capilles castells, dirigir la defensa del castell i del poble, anar al rescat dels ferits. Tancar les ulls dels morts. Tenim sempre una pa per a tothom, un encoratjament. Porta en ella la força de la seu home o de la teva. I no haurà mai ni de la causa ni de l'amor d'un projecte ser. Com ell, vol un Pallars lliure. Lo regne dels Pirineus i per rei, los senyores muntanyes, un projecte ser. Lo somni de tota una vida. Lo somni de les seues vides. Però probablement es pense que el Pallars i les muntanyes lo protegiran dels seus enemics de França. Sens dubte, perquè no pot concebre que algunes persones escapin del seu poder. Ell necessita la victòria total. Quina victòria? Una carnisseria. Un exèrcit de 3.000 soldats vincuts a tot el país. Equipats, entrenats, que s'enfronten a Caterina. Unes poques dones, les 28 soldats de València. Format per pagesos, pastors, artesans. Gent senzilla, que l'únic que demanen és la llibertat. El Pallars en mans dels Cardona passa sota el jou del rei Ferran. Per damunt de la batalla, contemplo sense alè la bellesa de les nostres muntanyes. I penso en tu, Roger,
consolar els nostres somnis, les nostres esperances, amants de llibertat. A ulls nostres, tens l'orgull arrelat de tot aquest país, conquerit des de temps impenitents per tota aquesta gent. La que va saber despertar d'aquest muscle esquerp del meu cor, les vaques més tendres. Sol, havent perdut tots els suports, traït, abandonat, sé que el teu amor és per sempre. I malgrat la distància, em sinto càlidament abraçat pels llaços del teu diàleg. Vas lluitar per les nostres idees, sense queixar-te, amb força i valentia. No sé com contenir només en paraules tant de sentiment, tanta emoció. No saps com m'agradaria rebre la calor del teu somriure i fer-la abraçades. Escoltar la teva veu enjogassada, capaç de tan sols de provocar onades de carícies en el meu interior. Sí, de transformar un núvol en un cel comú, un núvol d'abraçades. El teu cos, tan dolç i fràgil, que no em cansava mai d'abraçar, el mateix cos que hem fundat en la seva armadura podia desfilar les files dels cavallers més nobles. Perdona aquesta manera enrevessada d'explicar els meus sentiments. Les sinto com un barranc i no hi ha cos humà capaç de contenir-los. Les paraules s'atarden a la meva gargamella, incapaces de seguir el ritme trepidant del meu pensar. El nostre somni, en aparença, s'acaba. D'aquest regne que anomenen quimèric, roman en el meu cor una preciosa relíquia. Una reina bella i afectuosa, amable i poderosa, que des de la distància m'envia un somriure ple de tendresa i amor. No permetis que mai ni ningú entengui el teu somriure. No deixis que cap núvol t'impedeixi somiar en un horitzó net i transparent. Ha caigut el pallàs! Ha caigut el pallàs! El nostre país! Que potser es creuen que es podran governar de la manera que vulguen? Que es pot governar l'àliga real? Les altius isars de les muntanyes, les tristes truites dels rius, el vent de port, la neu, la lluna, el sol, les dies de bon temps. Les seues corones marciran, les seues glòries il·lusòries seran trepitjades. En la meva incontinència mental m'imagino les muntanyes, testimonis inabastables, que sempre hi seran per recordar-los que les seues victòries són vanes i efímeres. La tindrà lliure per sempre i el sobreviurà. Pallars, Pallars, Pallars! Que aquest crit, xiuxejat a cau d'orella, i carregat de tota la meua força i amor, ressoni per sempre en tu. El Pallars, lliure per fi, serà l'últim sospir abans de retrobar-nos en lo blau del cel, en lo vol immòbil de l'àliga, amb les brises que acaronen els pins, amb les aigües braves dels nostres rius. Homes i dones vinguts de tot arreu, homes de l'ahir, dones de l'avui, canalla del demà, sempre units del passat. En el present i en el futur sempre serem el Pallars.